Com algú de lletres pures com jo és capaç d'entendre el món de l'economia? Ho he fet gràcies a les classes particulars que m'ha donat tot un catedràtic capaç de fer fàcil el que no entenem. Per ampliar tots aquests coneixements teníem dues opcions: portar tot un país a Nova York i apuntar-nos a les seves classes a la Universitat de Columbia, o convidar-lo a fer les lliçons aquí. I el Xavier Salé Martín ha acceptat venir i posar color a l'economia. Ui, molt poc. Jo sé que pagàvem 25 pessetes de lloguer. I pagaven 10 pessetes, de sembla. Em va costar 1.600.000 pessetes. El primer cotxe em va costar 100.000 pessetes. Va comprar la Vespa i em sembla que em va costar 98.000 pessetes. Jo sé que venia amb pernil i valia 100 grams 75 cèntims. Ara el pernil no era de Cabuga, era de Santa Coloma de la Caral. Al final de la Primera Guerra Mundial, les tropes aliades, els països aliats que havien guanyat la guerra, van signar un tractat de pau que es deia el Tractat de Versalles i que, entre moltes altres coses, obligava els països que havien perdut la guerra a pagar reparacions, a pagar els costos que els que havien guanyat havien hagut de pagar per guanyar la guerra. En aquells moments, un dels grans economistes del segle XX, un anglès que es deia John Maynard Keynes, ja va escriure un llibre advertint de l'error. Va dir, un llibre que es titulava Les conseqüències econòmiques de la pau, va advertir que aquest fer pagar els costos de la guerra en els perdedors tindria conseqüències catastròfiques. I les va tenir. Les va tenir perquè els països que havien perdut la guerra, recordeu, l'imperi austro-húngar, que s'havia desintegrat, Polònia, Àustria, Hongria, els alemanys, tots aquests països havien quedat totalment devastats per la guerra. I un país devastat, que no té recursos ni per sobreviure, doncs a sobre se l'obliga a pagar en els guanyadors. I quan un està obligat a pagar, doncs fa coses estranyes. I una de les coses que van fer doncs va ser imprimir diners per poder pagar aquests costos. Van imprimir marcs. Una de les conseqüències d'aquest tractat de pau va ser que, de sobte, en aquells països que havien perdut, els preus van començar a pujar. Va començar a haver-hi el que s'anomena una hiperinflació. I quan dic hiperinflació, vull dir hiper. Aquí estem acostumats a tenir inflacions del 2%, 3%, 5%, ara 0%, potser una mica negatiu. No, estem parlant d'inflacions de milers i milers per cent, milions i milions per cent. La inflació a Alemanya va arribar a ser d'un milió per cent. La inflació va arribar a ser un milió per cent al mes. Els preus es doblaven cada dos dies. Penseu en les conseqüències devastadores que això pot tenir en una economia. Penseu si vosaltres, amb els calés que teniu a la butxaca, penséssiu que el que voleu comprar demà valdrà el doble i demà passat valdrà quatre vegades més. Què faríeu? Doncs de seguida aniríeu a comprar perquè el valor dels diners que porteu a la butxaca es perdria en qüestió de dies. I això crea un caos econòmic brutal. La gent està tot el dia pensant en com evitar perdre el poder adquisitiu dels seus calés. Deixen de treballar i només es preocupen de salvar el valor dels seus diners. La gent anava als bars a Alemanya i es demanava 4 o 5 cerveses perquè preferien que les cerveses estiguessin calentes que no pas esperar mitja hora a pagar perquè els preus havien pujat en qüestió de mitja hora. La gent pagava els trajectes de taxi abans de començar perquè a l'acabar era molt més car que al principi. Quan tens una inflació elevadíssima, una de les coses que passa és que, clar, necessites fer bitllets cada vegada més zeros, no? Una cosa val 2, després 4, després 4.000, després 4 milions, després 40.000 milions. Clar, necessites fer bitllets de 40.000 milions. I això és el que tenien els alemanys. Tenien bitllets de zeros i zeros i zeros, muntanyes de bitllets per poder pagar
per poder pagar. De fet, s'explica la història d'un senyor que surt de la feina amb el seu salari. El seu salari era una muntanya de bitllets que portava amb una carretilla. I aquest senyor, doncs, quan anava cap a casa amb la seva carreta, veu un accident, ajuda en els pobres que havien tingut l'accident. Quan torna cap a la seva carreta, veu que la carreta ha desaparegut, però la muntanya de bitllets seguia allà. És a dir, li havien robat la carreta en lloc dels bitllets perquè els bitllets no valien res. Una pila de bitllets plens de zeros no tenia cap valor. Per què? Doncs perquè els preus havien pujat d'aquesta manera tan escandalosa. De fet, es diu que la catàstrofe que van viure aquests països va ser tan gran, la catàstrofe econòmica causada per aquesta hiperinflació va ser tan gran que va donar lloc a moviments populistes, moviments de demagogs, que es van apoderar de les institucions d'Alemanya. Aquests demagogs, aquests populistes, eren els nazis, el Hitler. I tots sabeu que un cop el Hitler arriba al poder, prometent que salvarà l'economia de tots aquests grans desastres, doncs ja sabeu que això és l'origen de la Segona Guerra Mundial i el que acaba sent la guerra més sanguinària de tota la història de la humanitat. Tot causat per aquesta hiperinflació que van patir els alemanys als anys, a principis dels anys. Els alemanys, els polacs, els polonesos, no nosaltres, sinó els de veritat, els austríacs, els hongaresos, tots aquests països que van ser obligats a pagar, els que havien perdut la guerra, tots van patir mega inflacions, i aquest és l'origen, tal com havia dit Keynes, de la catàstrofe que vindria amb la Segona Guerra Mundial. De fet, al final de la Segona Guerra Mundial, els aliats entren a Berlín, entren a tota Alemanya i descobreixen que el Hitler havia estat a punt de fer servir una enorme arma de destrucció massiva. El problema és que aquesta arma de destrucció massiva no la van trobar els aliats en una fàbrica, no la van trobar en un centre d'investigació d'armes nuclears, el van trobar a dins d'un banc. I sabeu quina era aquesta arma de destrucció massiva? T'has fixat com hem aconseguit el cafè? Sí, pagant. Pagant. I com hem pagat? Amb una moneda. Nosaltres li hem donat una moneda i ell ens ha donat un cafè. Sí. No trobes màgic, això? Sí, sobretot si tens moltes monedes. Si tens moltes monedes, molt màgic, si tens calés, pots comprar coses. I per què ens ha donat aquesta... Diguem, nosaltres li hem demanat cafè, i com és que ell tenia cafè, el senyor del bar tenia cafè i ens l'ha donat? Perquè li hem donat una moneda. Però per què tenia cafè? No, perquè el va anar a comprar amb diners, no? Perquè ell es dedica a fer cafè, no? I ell, diguem, el seu negoci, la seva manera de guanyar-se la vida és, doncs, donar cafè als altres a canvi de monedes. I per què accepta aquestes monedes? Que menja monedes, ell? No, perquè amb aquestes monedes pot anar a comprar el menjar, pot anar a comprar la roba, pot anar a comprar tot el que necessita. Exactament. Ell agafa aquests diners i compra unes altres coses. És a dir, fixa't que estem fent servir un instrument que s'anomena monedes, que s'anomenen diners, per aconseguir el que nosaltres volem. En aquest cas, nosaltres volíem cafè. I el senyor que ens el dona accepta aquestes monedes perquè ell, no perquè li interessin les monedes, ell no menja monedes, sinó que el que li interessa és agafar aquests diners per comprar les coses que realment li interessen a ell. Sí. Aquesta és la màgia dels diners. Fixa't que gràcies a que tenim diners, gràcies a que fem servir diners, nosaltres aconseguim el producte que volem, i la persona que ens el dona accepta els diners no perquè li interessen, sinó perquè li permet a ell accedir a aquest producte. Els éssers humans fa molts anys que ens intercanviem productes, que ens intercanviem béns i serveis. Al principi ens els intercanviàvem només dins de la família.
la Lucy, els nostres ancestres, a dins de la família s'intercanviaven. Després, a poc a poc, van haver d'intercanviar-se coses amb gent d'altres famílies, d'altres tribus, d'altres clans, i aquí és on van començar a aparèixer el bescanvi. Jo et dono aquest producte, et dono arrels, i tu, en canvi, em dones una cuixa de zebra. Ens intercanviaven productes. Però a mesura que les societats es van fer més complexes i la gent va anar fent coses cada vegada més específiques, aquest bescanvi, jo et dono una cosa a canvi de que tu em donis l'altra, es feia complicadíssim. Imagina't, per exemple, una societat on només hi ha tres persones. Tres, una societat no massa complexa. En la nostra societat hi ha milions i milions de persones, però només n'hi ha tres. Imagina't que hi ha un cambrer que fa cafès, però ell no menja cafès, ell no vol cafès, en té masses. Aquest senyor que té cafès, el que vol són tomàquets. Després hi ha un granger que no vol tomàquets, però tampoc vol cafès. Aquest granger el que vol és pastissos. I després hi ha una pastissera que no vol tomàquets, ni vol pastissos, en té masses, sinó que el que vol és cafè. Fixa't que si agafes dues d'aquestes persones i intentes que s'intercanviïn els productes, no podràs. El cambrer va al pagès i li diu: jo li dono cafè a canvi de tomàquets, perquè jo vull tomàquets, però el granger li diu: escolta, a mi no m'interessa el cafè, jo vull comerciar amb la pastissera. El granger se'n va a la pastissera i li diu: jo li dono tomàquets a canvi dels pastissos. I la pastissera diu: no m'interessen els tomàquets, jo amb vostè no vull parlar, jo vull parlar amb el cambrer. La pastissera se'n va al cambrer i li diu: doni'm cafè a canvi de pastissos. I el pastisser diu: no m'interessen els seus pastissos, jo el que vull són tomàquets. Fins que no poden comerciar de cap manera. Llavors, aquesta simple societat té dues maneres d'intercanviar-se els productes. La primera és que es reuneixin tots el dijous al migdia, o el dijous al matí, en un lloc que es diu mercat. Sí. I es posen així, en forma de triangle, i diuen tots, a la de tres, cadascú que li passi el producte a la persona que té a l'esquerra. Fixa't que un, dos, tres, pum, màgicament tothom acaba tenint el producte que vol. Fixa't que això, en una societat de tres individus, és fàcil, a la que comencem a tenir milers i milers i milers d'individus, que això esdevé impossible. L'altra solució que tenen és inventar-se un paperet, una moneda, una cosa, que no cal que tingui cap mena de valor, però que simplement tots diguin: saps què? L'acceptarem com a mitjà d'intercanvi, no perquè tingui valor per mi, sinó perquè jo podré comprar el producte dels altres. Imagina't que el senyor, aquest paperet, que li direm diner, el té el cambrer. El senyor aquest va en el granger i li compra, li dona el paperet a canvi del tomàquet. Fixa't que ara el paperet el té el granger i el cambrer ara mateix ja té el producte que vol, que són els tomàquets. El granger no menja paperets, no menja diners, però agafa aquests diners i se'n va a la pastissera. Fixa't que ara el pastís va a parar en el granger i el granger té el producte que vol i el diner el té la pastissera. La pastissera agafa el diner i va al bar i es compra un cafè. La pastissera té el que vol, que és cafè. Fixa que tothom acaba tenint el producte que vol. El diner ha passat del cambrer al granger, del granger a la pastissera i de la pastissera ha tornat a l'original. I fixa't que el diner ha donat tota la volta i donant tota la volta ha aconseguit que tothom acabi amb el producte que volia. Aquesta és la màgia del diner. Avui el professor em parlarà de diners, però en comptes de portar-me a un banc, el Xavier Sala i Martín em convida a passejar per un camp d'ordi. Els sumeris, que eren d'una regió del sud de Mesopotàmia, van començar a fer pagaments amb una mena de bols plens d'ordi, aproximadament un litre, unes siles d'ordi, que aproximadament eren d'un litre i que utilitzaven com a pagament. Un treballador del camp cobrava uns 60 bols cada mes. Al mes. Si era home, si era dona, cobrava 30. Això que les dones cobrin menys ja ve de lluny. Però si era un capatàs, aleshores no cobrava 60, sinó que cobrava 5.000
al mes. 5.000 vols com aquest. 5.000 vols com aquest. Clar, si tu penses un senyor que cobra 5.000 al mes, per què agafa 5.000 vols d'ordi al mes si no menja 5.000 vols d'ordi al mes? La raó per la qual acceptava aquest salari en forma de vols d'ordi és que després agafava aquests vols d'ordi i se n'anava i comprava carn o comprava sabates o li pagava el metge de torns o el bruixot si estava malalt. Sí, ja feia l'intercanvi com la Lucy, però en aquest cas hi ha una cosa que es consideraven diners. Exactament. Per tant, això són els primers diners de la història. El problema clar que té aquest sistema de pagament és que ocupa molt. Clar. Imagina't un senyor sortint de la feina amb 5.000 vols d'aquests. No t'ho pots posar a la cartera. No t'ho pots posar a la cartera. I, per tant, 500 anys després d'això, comencen a aparèixer els metalls. I el primer van ser els sicles de plata, que van ser molt utilitzats durant molt de temps. Sicles de plata, bàsicament, eren uns 8 grams, uns 8,3 grams de plata. Anaves a la botiga, amb una balança pesaven la plata i això s'utilitzava com a mitjà de pagament. Òbviament, amb 8 grams de plata podies comprar moltes més coses que amb molts vols d'ordi i, per tant, eren un mitjà de pagament molt més fàcil perquè pesava molt menys. De fet, era tan comú i tan famós que la Bíblia en parla constantment. Recorda l'episodi de Samsó i Dalila, que els filisteus li paguen a la Dalila diners perquè traeixi el Samsó i el preu que li donen són 1.100 sicles de plata. Com que els sicles de plata s'havien de pesar cada vegada, el rei dels lidis, un antic regne de la part asiàtica de Turquia, decideix fer una cosa més pràctica, posar el seu segell com a garantia de pes a les peces de plata i així neix la moneda. L'invent va ser tan bo que els romans li van copiar i van crear un sistema de valors basat en els auris d'or, els denaris de plata i els sestercis de bronze. Estan bojos aquests romans? No, ho van fer per poder pagar els legionaris que tenien a l'altra punta de l'imperi i així van crear la primera moneda internacional. De fet, la paraula diner prové de denari. Els romans es barallaven amb els bàrbars del nord o amb la gent de l'est. Els cristians es barallaven amb els islàmics al llarg de la història. Es barallaven per tot, es barallaven per la religió, es barallaven per la cultura, es barallaven per si s'havien de posar mesquites o esglésies. Però fixa't que tots acceptaven el diner. L'or, el valor de l'or era acceptat per tothom. L'única cosa que unia a tothom era l'or. Era l'or. Era el diner. I això és una cosa... I si tu et preguntes, i per què l'or? O sigui, en realitat, l'or és una construcció mental. L'or no és un metall que sigui útil per res. No te'l pots menjar, no en pots fer res. No. L'or no es pot menjar. L'or no serveix per llaurar el camp. És massa tou. Has de fer servir altres metalls. L'or és un metall inútil, però que per alguna superstició estranya ha esdevingut una cosa que tothom vol. I la raó per la que acaba triomfant és la grandesa de l'imperi romà. A la Índia no feien servir or al principi. Però fixa't una cosa, si tu ets indi i tu saps que els romans li donen un valor brutal, que tu no entens, el fet de que els romans li donguin tant valor i el fet de que hi hagi comerç entre la Índia i Roma, fa que els comerciants que diuen, ostres, l'or té un valor brutal a la zona del Mediterrani i a la Índia no val res. Per tant, fixa't que els comerciants el primer que faran a l'arribar a la Índia és comprar l'or, que no val res, que és barat. Comprar barat i anar-lo a vendre car. I anar a vendre car. Això, quina és la conseqüència? Que puja el preu de l'or de la Índia. Clar. I els indis de sobre diuen, escolta'm, no és veritat. Això que tenim sí que val. Exacte, sí que val. I aquesta superstició romana acaba encomanant-se a tot el món. No només al món que els romans coneixen en aquell moment, sinó que després, quan l'Hernán Cortés arriba a l'imperi asteca i veu que els asteques utilitzen or, però utilitzen com a joies i no li donen cap importància, i van carregats d'or, i els asteques veuen que els europeus, que aquests espanyols que arriben allà, diuen, aquests tios estan bojos, i li pregunten, escolta'm, com és que els europeus esteu tan bojos per l'or? I l'Hernán Cortés li diu, d'una manera famosa i coneguda, li diu, no, és que nosaltres tenim un mal al cor, que només es cura amb or. És una creença, gent que no tenen cap creença comuna, tots acaben creient que l'or té valor, quan en realitat és una pura superstició. Però la història del diner no s'acaba amb els metalls i dedueixo que després van venir els bitllets.
6-6 anys després de Crist, els xinesos s'adonen que portar monedes pesa. Segur que et passa tu el mateix quan vas amb la butxaca plena d'euros. Es deies per allà tirats. Doncs ells passava el mateix. Ells portaven, els xinesos tenien una moneda que bàsicament tenia un forat al mig. Nosaltres també hem tingut monedes d'aquest tipus. Les de 25, no? 25, les últimes 25 pessetes eren així. A l'època de la República els 25 cèntims també eren així. Monedes amb un forat. Això ve de la Xina. I el forat servia bàsicament perquè els diners es guardaven, les monedes es guardaven amb un fil. El coll. Posaves el coll o un cinturó o el que sigui, però era una manera fàcil de guardar totes les monedes juntes. Però clar, es van adonar que aquests fils o aquests cordills plens de monedes pesaven molt i diu, escolta, en lloc de portar les monedes tot el dia a sobre, per què no fem uns certificats que digui que jo tinc les monedes? Les tinc a casa o les tinc guardades al banc i aleshores jo et dono el certificat i tu el dia que vinguis a casa jo et donaré les monedes, però et pago amb el certificat. Aquests paperets que van començar a circular, la gent els feia servir per comprar coses. I el senyor que rebia el paperet, en lloc d'anar corrents a la casa a buscar les monedes, diu, escolta'm, doncs ja les aprofito jo, aprofito el paperet i el faig servir per comprar sabates. I el sabater agafava el paperet i diu, doncs jo agafaré i compraré carn. I anava tot amb els paperets. I anava tot amb els paperets. Els bitllets se'ls emeten els xinesos. Els bitllets se'ls emeten el paper moneda, que s'anomena el paper moneda. De fet, el paper moneda, que ni tan sols està recolzat per metalls preciosos, s'anomena diner fiduciari. Avui dia tenim un sistema on el diner són paperets que no estan recolzats per cap mena de metall, ni per ordi, ni per cap tipus de producte, i tothom els accepta simplement perquè tothom els accepta. Els Estats Units van imprimir diners per pagar la guerra del Vietnam, França va anar als Estats Units amb una muntanya de dòlars per canviar-los per or, els americans s'hi van negar perquè no el tenien, però no va passar res. I del patró or, que era pura superstició, van passar al patró confiança. I l'última gran idea és el diner electrònic, uns numerets que ni veiem que van passant d'ordinador a ordinador i que ens permeten pagar en plàstic o des del mòbil. I fa temps que sento a parlar del Bitcoin, una moneda encriptada que m'han explicat que ja es pot obtenir i fer servir a Barcelona. Tu, amb aquesta xapa, deus saber com funciona aquest caixer de Bitcoin. Doncs sí, vam parir aquesta màquina, per tant, ho sé bastant bé. Si vull treure Bitcoins, amb la targeta de crèdit Visa no. Oblida't de les targetes, això, perquè precisament una de les particularitats del Bitcoin és que és independent de qualsevol govern, banc i tercera part. És a dir, és d'usuari a usuari. Jo ara vull treure Bitcoins. Sí? Què faig? Doncs mira, li dones el botó de comprar Bitcoins, estipules la quantitat que vols gastar-te en la compra, ara mateix. A veure, un moment, depèn, perquè 225 vol dir que 242, per això que va variant segon a segon. Aquest és el preu actual, està sincronitzat amb el mercat. Per tant, ara mateix, un Bitcoin val 242 amb 11. 20 euros, vale? 0,08 Bitcoins només. Exacte. És l'equivalent. Però després amb això podré comprar alguna cosa? Si tens gana i vols fer un hot dog, hi ha una cadena. Ah, perfecte. Sí, sí, que accepto el pagament. Per tant, jo ara poso els 20 euros... Si has de donar a comprar. I ara sí que... 20 euros aquí, eh? Acabo de perdre 20 euros? No, ara t'està validant que són bons, i ara es ficarà verd, si tot va bé. Veus, ja està. Enviar la meva cartera? Exacte. Què faig? Hauries de donar-li a recibir, a rebre. Sí? S'encén el lector i ho apropes a aquest QR. Aquí. Triga 10 minuts a confirmar-se. 10 minuts? Sí. Però la notificació és instantània, com pots veure. Aquest 0,082610 bitcoins, hi puc anar a menjar un hot dog. Per exemple. I pagar amb això. Exacte. Doncs anem a The Dog is Hot, un local de la plaça del Diamant on accepten bitcoins com a mitjà de pagament. Chili dog. Chili dog. Pica. Doncs un chili dog. Està molt bo. Com ho haig de pagar, això? Sí, aquí... Perquè jo veig que, per exemple, aquests valen, què, 4 euros? 8 euros, 4 i 4, 8. Total són 8 euros. Sí. Mira, 8 euros més les patates, 2 euros, no? 2 euros. Són 10 euros. Val, 10 euros traduït a bitcoins, com ho sé jo? 18,75 euros tens. Aquí ja he perdut una comissió, jo, perquè en tenia 20, La comissió que t'havíem comentat, el 4%. La comissió que us heu quedat vosaltres. De moment hi guanyo vosaltres, jo no hi guanyo res, aquí. Bueno... Si esclar, però d'un moment jo he perdut un euro amb 25.
Home, però s'ha de pagar la infraestructura del caixer, és costós. Total, com pago? Escanear código QR amb la càmera del mòbil. Escanear código QR. Fer una captura, aquí, perfecte, ja està. El importe. 0,044, serien 9,98, ara mateix. Li perdo cèntims, ara. I si fes... 10,01, mira. Ara em costa uns 10,01 euros. Bueno, va, vinga. I ara li dic OK. OK, exacte. I ara estic pagant. I ara li donaries a enviar. Enviar. I ja estarà. Ja... Ell rebrà la notificació al moment. I ell l'ha de rebre aquí? Pagado. Ja està pagat? Ja està pagat. Sí, ja em puc menjar el hot dog, eh? Sí. Provem el hot dog, a veure si amb bitcoin està més bo que amb euros, eh? Aprofiti. Gràcies. Tu ets més de Messi o de Neymar? No m'agrada el futbol. Soc un brasilià típic. Marxo pensant que si la validesa dels diners es basa en la confiança, al bitcoin encara li falta recorregut. I me'n vaig amb el Xavier a fer la cistella de la compra, perquè els diners poden ser màgics, però també vull conèixer l'altra cara de la moneda. I mai tan ben dit. El diner serveix per intercanviar, però fixa que cada vegada que tu compres o vens una cosa, hi ha un preu. Preguntes, quan val? Preguntes, quan val? Quan és? Quan li dec? I cada producte té el seu propi preu. Molt sovint estem interessats en saber si els productes aquest any són més cars que els de l'any passat. Han augmentat els preus. Clar, si jo et pregunto, han augmentat els preus, tu de seguida em diràs quins. Clar, depèn de què compri, no? Exacte. El que fem els economistes per saber, per respondre la pregunta si els preus han pujat o no han pujat, és fer un truc, que és, bàsicament, construir una cistella de la compra. És a dir, anem als ciutadans i els hi preguntem, escolteu, vosaltres, en quins productes us gasteu el que guanyeu? Clar, si se'l gasten, si ningú compra o compra molt poca gent compra cols de Brussel·les, si puja la col de Brussel·les no importa gaire. Cal posar-ho. Si puja la benzina, com que la gent utilitza molta benzina, aleshores és molt important. Llavors, per veure que hi ha diferents graus d'importància per diferents productes, fem una cistella a base de preguntar a la gent. Amb què us gasteu els calés? I la gent diu, doncs mira, ens els gastem amb formatge. Gastem una part important de la renda en formatge. Posem formatge. Gastem una part important en fuet, en patates, en bròquil o en vi. El que ens diu la gent, el que ens diu la gent que gasta... Que es fa la cistella de la compra. Es fa una cistella de la compra. Literalment, en aquest cas. En aquest cas, es fa una part literal d'una part. D'una part. Aquí hem fet la cistella de la compra dels aliments. De fet, aliments i begudes. I això, en general, els catalans es gasten un 22%. Un 19% en menjar, un 3% en begudes, més o menys un 22% del pressupost familiar va parar a l'alimentació. A banda, s'ha de sumar els altres productes que comprem amb el nostre pressupost. Una part molt important és la vivenda. Sí, hem d'afegir la vivenda. Hem d'afegir la vivenda. Una altra part molt important és el transport. Bàsicament la benzina, però també les despeses de l'automòbil, el metro, el tren, etcètera, etcètera. Una altra part important són els restaurants, els hotels, una altra part important és el lleure i la cultura, els cinemes, etcètera. Doncs anem agafant tot el que la gent diu que compra i amb això fem una gran cistella. Tenim la part de l'alimentació i després tenim tota l'altra part i amb tot això fem la cistella. La cistella dels catalans. Els americans tenen una altra cistella, els francesos tenen una altra cistella, cada país té la seva cistella, i aleshores ens preguntem quan val. Quan val la cistella? Fixa't que això és un resum de tots els preus a la vegada, on els productes que són més importants, com que n'hi ha més, doncs tenen una importància més gran. Quan val tot això? I això ho preguntes i ho calcules, vas a cada un d'aquests preus i dius això val 3, això val 2, això val 4, vas sumant i tens el preu de tota la cistella. I aleshores, per mirar si els preus han pujat o han baixat, el que fas és mirar el preu de la cistella ara i el compares amb el que valia la mateixa cistella fa un any. Fa un any. La mateixa cistella fa 2 anys, la mateixa cistella fa 3 anys. Quan el preu de la cistella puja, es diu que hi ha inflació. Per tant, la inflació és l'augment dels preus de les cistelles. El preu de la cistella, no l'increment de preu, el preu de la cistella s'anomena IPC, l'índex de preus del consum.
Molt sovint la gent s'equivoca i diu l'IPC és els preus han pujat. No, no, l'IPC és el preu. L'increment del preu, l'increment de l'IPC és la inflació. I, per tant, i també de manera, inversa, ara mateix el preu de la cistella a Catalunya, fixa't que baixa, ha baixat en els últims mesos, i això s'anomena deflació. Deflació. Quan els preus pugen, inflació. Quan els preus baixen, deflació. Quan hi ha deflació vol dir que el preu de la cistella alimentària, més totes les altres, diguem, els altres components de la cistella, han baixat en relació a l'any anterior. Que això se m'acut que té una conseqüència primera, que és que si tu guanyes 100, fins ara gastaves 50 amb la cistella, però hi ha hagut una inflació i, per tant, ara t'has de gastar 52, en realitat estàs perdent poder adquisitiu. Quan puja el preu de la cistella, si el salari no puja en la mateixa proporció, la gent pot comprar menys amb el mateix salari. La relació entre el salari i el preu de les coses és el que s'anomena el salari real o el salari efectiu. Ara ja sabem que els preus poden pujar d'un any respecte a l'altre. Això se'n diu inflació. El que no sabem és què fa que pugin els preus. Sí, això és la gran pregunta, una pregunta que s'han fet els economistes des dels principis dels temps. La resposta ens la va donar un monjo espanyol que es deia Martín de Azpilcueta l'any 1554. 1554 és 60 anys després de que Colom descobreixi Amèrica i comença a arribar plata d'Amèrica cap a Europa. I aquest monjo escriu un llibre que es diu Comentario Resolutorio de Cambios, que passa a la història de l'economia com un dels grans llibres i destaca perquè és el primer que dona una pista de per què hi ha inflació, què és el que causa la inflació. En España, el tiempo que había menos dinero, por mucho menos se daban las cosas vendibles, las manos y los trabajos de los hombres, que después que las Indias descubiertas la cubrieron de oro y plata. La causa de lo cual es que el dinero vale más donde y cuando hay falta de él que donde y cuando hay abundancia. El Martín de Azpilcueta diu, allà on hi ha molts diners, els preus són molt alts. Allà on hi ha pocs diners, els preus són molt baixos. És més, allà on els preus són molt alts perquè hi ha diners ara, quan no hi havia diners, els preus eren baixos. Per tant, ell comença a relacionar la quantitat de diners que hi ha a l'economia amb els preus. Per què passa això? Per què imprimir diners o per què tenir més diners fa que els preus pugin? Doncs bé, tu imagina't que els ciutadans de Catalunya paguen, han de pagar 1.000 euros per aquesta cistella. Imagina't ara que vingués el govern i a cadascú de nosaltres ens doblés el salari i ho fes a base d'imprimir diners. De sobte, tots que tinguéssim el doble de diners. Òbviament, si tinguéssim el doble de diners, ens pensaríem que seríem molt més rics. No? Si tu tinguessis el doble de calés, series més ric, no? I què faries si tinguessis més el doble de diners? Potser tindria més gana i compraria, voldria comprar més aliments. Aniries a la botiga i compraries més. La gent, quan té calés, se'ls vol gastar. Pensa què passaria si de sobte tothom va a la botiga i tothom comença a comprar cistelles. El senyor que ven els productes diu, escolta, puja la demanda, pugem els preus. I, per tant, quan tu imprimeixes diners, fixa't que el que aconsegueixes és pujar el preu. Que pugen els preus. Per tant, 1.000 euros. 1.000 euros, si n'hi ha 2.000 a l'economia, 2.000 val la cistella. Exacte. I quan més diners hi hagi, més intentarem comprar i més pujaran els preus. Si es fan més diners, pugen els preus. Però ara vull saber quants diners físics hi ha a l'economia i qui pot decidir fabricar-ne. Qui decideix quants bitllets es fabriquen i els reparteix i cobreix el munt de bitllets? Sí, efectivament, com que ara els diners són bitllets, i diguem, aquests bitllets hi ha una institució que té una màquina de fer bitllets, aquesta institució que fa això es diu Banc Central. Cada país o cada grup de països en té un, el nostre es diu Banc Central Europeu, que són els que decideixen quants euros es fan. Als Estats Units hi ha un altre banc central, que es diu el Banc de la Reserva Federal, que decideix quants dòlars hi ha. A la Xina hi ha el Banc Central de la Xina, etc etc. I, per tant, això els permet, si volen, imprimir cada vegada més diners. I si tu mires la quantitat de diners que hi ha hagut a Europa des de la creació de l'euro,
va pujant i pujant i pujant i pujant i pujant i pujant. I avui dia, avui dia, hi ha uns 17.500 milions de bitllets. 17.500 milions de bitllets. De bitllets, de 5, de 10, de 20, de 50, de 100, de 200 i de 500, a Europa. I aquests diners tenen un valor d'un bilió d'euros. Un bilió d'euros. Un bilió d'euros. Saps quan és un bilió d'euros? No. Saps quan és un bitllet de 10 euros, si saps quan és? Això sí. Això és un bitllet de 10 euros. Sí. 100 bitllets de 10 euros, un paquetet de 100, sí. Són 1.000 euros. Sí. No? 100 per 10, 1.000. 1.000. Agafem aquests paquetets de 100 bitllets de 10 euros i els posem en un palet. En aquest palet n'hi caben més o menys 100 paquetets. 100 paquetets plans. 100 paquetets plans. I posem bitllets, posem paquetets, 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 fins a una alçada de 1,27. 1,27, que és el que es carrega un palet. Si fos vi, posaríem més o menys 1,27. Estem d'acord? Sí. Aquí hi hauria 10 milions d'euros. 10 milions d'euros? 10 euros en un palet. En un palet. O sigui, si jo em vull imaginar el que cobra un futbolista dels que cobren bé, que són uns 10 milions d'euros a l'any, és un palet de bitllets de 10 euros. Un palet de bitllets de 10 euros. Llavors, agafem aquest palet i el posem en el camp de futbol. I omplim tot el camp de futbol, omplim tot el camp de futbol de palets. Tota la gespa plena de palets. Tota la gespa plena de palets. Quant seria això? 60.000 milions. Ara estem lluny del bilió. 10.000 milions. Estem lluny del bilió. Però estem bastant lluny encara, sí. Per tant, ara posem files de palets sobre els negres. Palets, i palets, i palets, i palets. Saps quina alçada tindria, això? Ni la més remota idea. 23 metres. 23 metres de palets, 23... amb bitllets de 10, cobrint tot un estadi. 23 metres. Vaja, tota la gespa del camp. Sí. Això seria... Això seria la quantitat de diners que hi ha avui dia circulant a Europa. Si a Europa hi ha 340 milions de ciutadans, ens toquen 3.000 euros en bitllets a cadascú. I jo no els tinc. És més, de bitllets de 500, els famosos Bin Laden, n'hi ha 700 milions en circulació. Ens en toquen dos a cadascú. Però jo no en veig cap. On són? A l'economia submergida i en l'activitat il·legal, perquè els bitllets són una manera anònima de tenir diners. I això és important a l'hora de decidir quants diners fa el Banc Central, perquè si posa diners en circulació, hi perden els qui fan activitats il·legals perquè paguen l'anomenat impost inflacionari. Però què és? I per què s'anomena impost inflacionari? Doncs perquè fixa't que el govern d'entrada no té res, amb un paper blanc el transforma en diners, amb aquests diners va i compra galetes, i de sobte el govern ja té galetes. D'on han sortit aquestes galetes? Doncs bé, recorda que quan el govern imprimeix diners, què passa? Pugen els preus. Sí. Ara imagina't que tu estàs dormint, mentre el govern imprimeix diners, abans d'anar a dormir tu tenies un bitllet de 100 euros, cada galeta valia un euro, tu tenies un poder adquisitiu de 100 galetes. 100 galetes. Te'n vas a dormir, el govern imprimeix diners durant la nit, fa pujar els preus, imagina't que es doblen els preus, de sobte tu et lleves, vas a la botiga i en lloc de 100 galetes, com que els preus s'han doblat, ara només te'n donen 50. Has perdut 50 galetes. On han anat a parar les 50 galetes que tu has perdut? Se les ha quedat el govern. Fixa't que a base d'imprimir diners t'han fotut unes quantes galetes. Això és el que s'anomena l'impost inflacionari. Fixa't que l'impost inflacionari és un impost, primera, que no és democràtic, l'impost sobre la renda l'han votat els diferents representants del país, i això no ho vota ningú. Però és un impost que a la vegada és molt fàcil. És molt fàcil de fer. Simplement has de fer la màquina. Pots anar fent. És molt fàcil. I per tant, és una tentació, la mateixa tentació que ja tenien els emperadors romans, ara la tenen tots els països. Escolta'm, si tenim una màquina, per què no imprimim diners? Aquests diners podem fer hospitals, o podem comprar tancs, o simplement podem fer una gran festa. Això és... Jo sempre, quan era petit, m'ho preguntava. Per què no fan anar a la màquina de fer bitllets? Sí, però ja s'estranya que no ho facin, perquè seria un bon invent. Està anir en compte, però no crec que fos la solució. Que ens tornaríem més bojos dels que estem encara. La gent es quedaria els diners, no arribarien aquí. No crec que sigui la solució
per acabar amb aquesta crisi, però bueno... És de veritat, aquesta impressora? El diner no se sap d'on ve. Almenys sabien que ve de la màquina aquesta. On la venen? Potser molta gent estaria feliç, no? Si tothom pot imprimir diners, ja no tenen valor. Suposo que es encadiria moltes més coses. Penso que aniríem molt més pitjor de lo que anem ara. La gent es tornaria molt boja i que l'economia es dispararia en el sentit dolent. S'acabaria el món. Suposo que es podria repartir més diners encara. L'humà és el pitjor que hi ha al món. O sigui, s'acabaria tot. Només ajudaríem a la inflació de... d'aquest bitllet, d'aquesta moneda, i no solucionaríem la pobresa. Hi ha molta pobresa, eh? No ho sé. Però, bueno, algú faríem, no? Desestabilitzaríem el sistema capital. Empobriríem l'economia. No anirien a acord, no? El que s'ha imprès amb el que potser realment té el país. Seria tindre uns diners que són ficticis, i ficticis i bombolles ja n'hem tingut moltes. No sé si imprimint paper solucionaríem alguna cosa, no? Potser acumularíem paper i això tampoc és una solució. Els diners són una mica com el vi. Eh? El vi és bo, necessitem els diners. Però quan et passes, quan n'hi ha masses, apareix el problema. Per tant, diners en la justa mesura, com el vi, correcte. Massa diners com massa vi, desastre absolut. Desastre. I a més, com amb l'alcohol, et crea addicció. El govern que aprèn a viure d'imprimir diners, llavors diu, escolta, no tenim calés. És igual, imprimeix. I cada vegada n'imprimeix més i t'agafes tu mateix en la teva pròpia trampa i acabes creant el desastre. I per tant, la pregunta clau és, i això com s'atura? Clar. Com impedim que passin aquestes coses? El problema és fer que el govern o el qui controla el Banc Central sigui absolutament responsable. Eh? I la manera de fer-ho és fer lleis. Escolta'm, aquí el Banc Central, en aquest cas, en el nostre cas avui dia, el Banc Central Europeu, s'ha de regir per unes normes, la Constitució del Banc Central Europeu, que digui que aquests senyors no poden imprimir diners o només poden imprimir diners fins que vegin que la inflació no puja. En el moment que la inflació comença a pujar, han de parar, per llei. I si no, els fotem a la presó. Val? Això és el que avui dia té la Constitució del Banc Central Europeu, que de fet està inspirada per la Constitució del Bundesbank. Tot això per culpa d'aquella gran catàstrofe que van viure als anys 20, que perquè van imprimir masses diners, van generar un augment brutal de preus, va haver-hi una crisi econòmica brutal, i alguns historiadors diuen que aquesta és la causa directa que explica l'aparició de demagogs populistes com Hitler i el desastre que ve a la Guerra Mundial. Encara ebri de tant bitllet, avui el Xavier em convida a dinar. M'assegura que allà on anem entendré per què no s'han de guardar els diners sota el coixí. Aquest és el meu menú? Aquest és el vostre menú. Ah, perfecte. Doncs fem aquest. Endavant. We can't rewind. We're locked in time. But you're still mine. Estem a Can Culleretes, que és el restaurant més antic de Catalunya. Uh-huh. Eh? I que és famós perquè a principis del segle XX feien un menú que ha passat en el coneixement popular com el menú dels sopars de duro. Eh? El tenim aquí, per cert. El tenim aquí. Mira, a 5 pessetes, per 5 pessetes, per un duro, podies menjar jamón en dulce, roast beef, pescado frito, pollo asado, pan de Viena, mantecados, barquillos, fruta del tiempo, vinos claretes, Jerez i Màlaga. I et servien xampanya, a més. Per un duro, 5 pessetes. Tot això que traduït en euros... 3 cèntims. 3 cèntims d'euro. Per 3 cèntims d'euro, avui podríem... Si no hi hagués hagut inflació, avui podríem dinar tot això. Si tu mira la pèrdua de valor adquisitiu de 3 cèntims d'euro, sembla que això és de l'any 1920-1930, doncs fa 100 anys, per 3 cèntims d'euro, tu podies venir a Can Culleretes a sopar, i no un sopar... Un sopar donaven moltes coses. Avui dia, per 3 cèntims d'euro, no menges res. Què pots fer amb 3 cèntims d'euro? No se m'acut. Res. Posar-los en una ampolla de plàstic foradada i anar posant guardiola. Els sopars de duro, sempre hem sentit a dir... Això és un sopar de duro, però veig que existien els sopars de duro. Existien, però, diguem, després, quan
quan pugen els preus, no? Quan comença a haver-hi inflació, òbviament les coses no costen un duro, els nostres avis parlaven dels sopars de duro, però sembla que sigui mentida. Clar. Sembla que sigui, els avis estan bojos, és impossible que per un duro la gent pogués sopar, i per tant això acaba esdevenint una expressió popular, sí, que essencialment diu m'estàs enganyant, estàs venent sopars de duro, vol dir estàs mentint, estàs falsejant la realitat. Sí. Però no, la realitat existia. Hi havia sopars de duro, però el fet de que hi hagi inflació i canvien els preus constantment ens fa fins i tot arribar a creure tots col·lectivament de que això no existia. Era impossible. El sopar de duro és l'exemple d'una cosa que és falsa, que no existeix. Però els sopars de duro existien. Toda una vida. El casament possiblement em va costar 8.000 pessetes. El traje de núvia, pues, em sembla que va valdre unes 20.000 pessetes. I el vestit el va pagar la meva mare i va dir que s'havia arruïnat. Ara no vaig saber mai la ruïna perquè era un vestit més senzill. I en aquell dia vaig tirar la casa per la finestra. El viatge de noces va sortir per unes 15.000 pessetes. Perquè al meu marit no li ha agradat mai anar a ballar i a mi m'encantava. Era l'única pega que teníem. No sé el que costava anar a ballar. Gratis, les noies no pagaven res. Eren el noi que pagava. Llavors era entrada en consumició, que et fotien un cubata. No sé, eren sobre unes 40, 50 pessetes. Anar al cinema em costava 5 pessetes. De les 3 de la tarda a les 10 de la nit. Amb varietats i tots. Sempre anaves a l'última fila, és l'únic. El Xavier Salai Martín em convida a veure Els falsificadors, una pel·lícula austríaca, amb Òscar i tot, i m'assegura que m'explicarà, per fi, quina era l'arma de destrucció massiva que Hitler no va arribar a fer servir. Quan el Hitler va començar a veure que perdia la guerra, va fer el que s'anomenava Operació Bernhard, que consistia en agafar dels camps de concentració, diguem, on hi havia els jueus, agafar els millors tipògrafs, els millors falsificadors, els millors cal·lígrafs i impressors, i posar-los tots a falsificar lliures esterlines. Va aconseguir fer unes lliures gairebé perfectes, lliures que els grans experts no eren capaços de distingir de les que eren de veritat, amb la tinta perfecta, amb la cal·ligrafia perfecta, fins i tot amb els números, el tipus de paper, i va arribar a produir 9 milions de bitllets, 9 milions de bitllets de 5, 10 i 20 lliures esterlines. La idea que havia tingut era, escolta'm, si Alemanya va patir una crisi catastròfica per culpa de què ens van obligar a nosaltres a imprimir diners, i si nosaltres agafem diners anglesos, paperets anglesos, anem amb els avions i els tirem per tot Anglaterra, fixeu-vos que el que farem serà crear una hiperinflació a Anglaterra. I, per tant, destruirem la seva economia, i amb la seva economia destruïda perdran la guerra. Sabien que quan tu inundes un país de bitllets, inundes un país de diners, pugen els preus, crees una hiperinflació i això causa una catàstrofe econòmica sense precedents. Ho tenien tan gravat en el seu cap que ells pensaven que podien causar el mateix problema a Anglaterra si imprimien diners. Òbviament, ells no poden imprimir diners perquè els diners els fan a Anglaterra, per tant, la idea era falsificar-los, una gran muntanya de calés, enviar-los cap a Anglaterra i crear la gran hiperinflació. Per tant, l'arma de destrucció massiva del Hitler eren precisament els diners. Diners amb moderació, com el vi, són fantàstics. Diners amb excés acaben sent el grandíssim desastre. L'arma que el Hitler havia somiat per derrotar els anglesos, en realitat, eren els propis diners. Escuchadme, no se trata de colar unos cuantos billetes al cajero de unos grandes almacenes. Nuestro objetivo es inundar la economía británica y hundirla